Vos invite a que fiqueu el velero en casa. Que fiqueu els velers per a que tots la família al voltant del Belém puguem disfrutar d'estos dies nadalencs. Per això, ixe xiquet que nasqué fa més de 2.000 anys en una cova de Belém, avui està en el cor de cada un i per tant, vos desitge de tot cor. Bon Nadal!